Bé, bon dia a tots i a totes. Buenos días. Em presentaré perquè passaré bona part del matí aquí asseguda en aquesta taula i millor que em conegueu pel nom aquells que encara no sabeu qui sóc. Jo em dic Mar Forment, soc professora de llengua espanyola de la Universitat de Barcelona i una de les investigadores que forma part de la càtedra Universitat de Barcelona, Diputació de Barcelona per una comunicació clara aplicada a les administracions públiques. M'han donat el paper de conduir una mica a aquesta part del matí fins a arribar a la pausa del cafè i el primer que haig de fer és donar-vos unes indicacions pràctiques, logístiques, de com funcionarem al llarg de la jornada. En aquesta acreditació que us han donat, en aquest QR, com us han dit a baix les persones que ens ajuden amb la secretaria tècnica, podeu consultar el programa de la jornada i, per tant, podeu anar veient qui parla en cada moment, de quina administració o de quina institució ve i què ens explicarà. Hem preparat aquesta jornada amb molt de carinyo, amb molta estima, amb moltes hores de feina. Com ha dit abans la diputada, la jornada té clarament dues parts. Al matí, bàsicament, parlarem d'algunes de les accions que hem fet en el marc de la càtedra i després de dinar aniran pujant aquí a la taula persones que venen de diferents administracions, que no són la Diputació de Barcelona, i que ens explicaran algunes experiències d'èxit que ja han començat a implementar en aquestes administracions i ho hem dissenyat així, com deia la diputada, perquè sabem que molts de vosaltres treballeu a d'altres administracions i potser escoltant aquestes experiències us podeu sentir reconeguts i podeu trobar alguna inspiració que orienti la vostra feina a partir del dia d'avui. Esperem que quan torneu a casa a la tarda hagueu estat molt contents de venir i penseu que heu après moltes coses. Des d'un punt de vista logístic, si mireu el programa veureu que tenim dues aturades tècniques. A 11:45, més o menys, farem una aturada per fer un cafè i a la 1 farem una aturada per dinar, per prendre un refrigeri que tindreu aquí fora, en aquest passadís fantàstic que envolta aquesta sala meravellosa. No cal que marqueu fora a dinar, aquí podrem prendre alguna cosa i per tant, intentar agafar forces per resistir la resta de la jornada. I això també us volia explicar. I també us volia explicar que intentarem reservar una estoneta al final del matí i al final de la tarda perquè pugueu fer preguntes de manera més o menys ordenada, perquè sou molts i els que hem de parlar també som molts. Llavors, a les taules que teniu aquí als laterals trobareu m'han donat tot de coses que us haig d'ensenyar. Doncs us les ensenyaré per fer bé la feina, diguéssim. Trobareu aquestes targes, que són unes targes on podeu escriure, no cal que ara us aixequeu, si ja teniu preguntes, espereu. Quan aneu a fer el cafè, agafeu aquesta tarja o aquestes targes i podeu escriure el vostre nom, la institució de la que veniu i la pregunta que voleu fer i a quin ponent voleu adreçar-la. Llavors, al final del matí, les anirem recollint i al final del matí contestarem a totes aquelles que ens doni temps, no? Per tant, si us sembla, funcionarem d'aquesta manera en el cas de les preguntes. I intentarem ser respectuosos amb el temps. M'han donat un rètol que faré servir en cas de que sigui necessari i si no, doncs no. I comencem, si us sembla, ja. Estic molt contenta de presentar aquestes dues fantàstiques professionals que m'acompanyen a la taula, a l'Anna Berruezo i a la Cristina Casablanca. L'Anna Berruezo, ara no em posaré les ulleres, però és la responsable de comunicació de la Diputació de Barcelona, ho dic més o menys bé, si no l'Anna em corregirà, i la Cristina Casablanca és la gerenta de l'organisme de gestió tributària. He tingut el plaer de conèixer-les des que formo part de la càtedra, he après moltíssim de totes dues, estic molt contenta de que hagin passat a formar part de la meva vida i totes dues ens explicaran ara de manera general què ha fet la Diputació de Barcelona durant aquests últims anys en relació amb la comunicació clara. Els vull agrair també que hagin volgut participar en aquesta jornada i teniu l'ús de la paraula. Molt bé. Bon dia a tothom. Jo em dic Anna Berruezo, soc la subdirectora d'imatge corporativa i promoció institucional de la Diputació, que sobretot venia avui, com dius tu, Mar, a compartir amb vosaltres l'experiència d'incorporar la comunicació clara a la comunicació institucional de la Diputació de Barcelona, però en un sentit ampli.
Nosaltres som un departament, a grans trets, no?, que concep i produeix els projectes comunicatius d'aquesta institució. Aquí hem posat una xifra indicativa, treballem uns 500 projectes de comunicació a l'any. Són projectes que expliquen el treball de la Diputació amb els 311 ajuntaments de la província, que és el nostre públic principal, òbviament el món local, i a vegades, com és el cas de l'ORGT, que ho explicarà després la Cristina, ens dirigim directament a la ciutadania. Aquesta comunicació que generen les 14 àrees de la casa, en aquest cas, arriba a un territori molt ampli, que és tota la província. En ser una administració gran, és complex fer arribar criteris corporatius genèrics. Per aquesta raó, treballem molt amb manuals i treballem coordinadament amb totes les àrees, que algunes estan aquí presents avui, els interlocutors de comunicació. De fet, aquesta és la nostra feina, no? Crear dinàmiques, xarxes, planificar i aprendre constantment, perquè de cada projecte que ens arriba, de cada projecte o de cada repte en què ens trobem, hem de trobar solucions i complir els objectius que ens demanen. De fet, anem creant progressivament i implantant aquesta cultura que s'ha dit fins ara, que és la cultura de la comunicació clara. En resum, què hem de fer? Doncs atendre les noves tendències en comunicació, perquè això és inevitable, hi ha una especialització, una innovació, i hem d'aprendre a incorporar aquest concepte de comunicació clara en pedagogia, sobretot en manuals i inexcusablement en treball en equip. El marc general en què ens treballem a la Diputació de Barcelona i que ens dona cobertura i ens ajuda i legitima la feina que fem en comunicació clara és el PAM, que és el Pla d'Actuació de Mandat. El Pla d'Actuació de Mandat en aquesta institució és una eina clau interseccional que destaca valors com la transformació, l'equitat, la innovació, la cohesió social, però que en el cas de la comunicació clara és el paraigües que ens dona és la integració, la sostenibilitat, l'accessibilitat i la inclusió. En aquest sentit, aquest PAM ens serveix com a full de ruta i ens connecta amb conceptes tan amplis com ha estat la comunicació inclusiva, que després en parlarem també, i la mateixa comunicació clara. De fet, per nosaltres això és important perquè poc importa el camí si no sabem on anem, no? O cap a on vas, no? I el pla de mandat, en aquest cas la Diputació, és el camí. Tenim clar cap a on anem i això ens facilita dissenyar polítiques i projectes que aniran en aquesta direcció. I dins d'aquesta transformació de l'administració pública, la comunicació clara hi té un paper molt rellevant. En resum, el que volíem traslladar com a idea és que el pla de mandat ens parla de transformació i des de la comunicació institucional, la comunicació clara ja forma part d'aquesta transformació. Tot seguit us volia, 3 imatges per explicar 3 coses. A dalt, a la dreta, com hem dit abans, vull destacar el treball que he fet amb la Càtedra de Comunicació Clara des del 2022 gairebé. A dalt a la dreta hi ha el logotip, que està pensat perquè és la nostra col·laboració de les dues institucions. La càtedra mostra aquesta aposta de les dues institucions per la comunicació clara i, de fet, avui és una mica un balanç, no? Celebrem la trobada entre el món de l'acadèmia i el món de la pràctica institucional. Les idees que es deixen en el món de l'estudi i la investigació acadèmica universitària tenen translació en el món de l'administració pública. La teoria sense pràctica creiem que és estèril i la pràctica sense teoria tampoc tindria recorregut. En el nostre cas, la Diputació és la pràctica i, en conseqüència, la podrem aplicar ara i en el futur. Treballarem aquesta comunicació clara, en conseqüència, també amb els 311 municipis, perquè podrem traslladar-los bones pràctiques, exemples, manuals o el que acabem generant. A l'esquerra teniu la web. La web és aquesta web que hem dissenyat específica sobre tot el nostre treball en comunicació clara. Hi ha recollida tota l'activitat, tant des del vessant dels exemples pràctics, a les activitats que s'han fet fins ara en aquest àmbit, les notícies més rellevants. És un web consultat pel nostre públic extern, que són els tècnics municipals, els ens locals o la pròpia ciutadania, i el públic intern, el personal de la Diputació, interlocutors de comunicació, etc. De fet, cada vegada té més visites i esperem que a partir d'avui encara en tingui més. La URL després us la podem passar, però és diva.cat/comunicació clara. I a la dreta
Volíem explicar una cosa molt concreta que creiem que té una certa rellevància, que són les publicacions tècniques. Les publicacions tècniques de la Diputació, que se'n fan una 60a a l'any, estan dirigides al món local. Són publicacions tècniques que solen ser guies o de suport al món local. Per què aquesta col·lecció destacar-la? Doncs perquè, com que són temes molt especialitzats, hi ha tendència a fer titulars molt llargs, alambicats, no? I poc comprensibles. Llavors, els darrers anys, des del Departament de Comunicació, hem posat molt l'accent, perquè molts tenim formació filològica, amb la voluntat de millorar la comprensió d'aquests textos que es publiquen i, sobretot, en el cas d'aquests serveis editorials. Els textos, per exemple, els titulars, solen ser frases que hi ha molt relatius o que tenim tendència a fer frases molt complexes, que després fins i tot hi ha problemes amb temes de cerca documental o arxivística per localitzar, no?, les coses. Bé, en resum, el que volíem dir és això, que tota la teoria ha de tenir la seva aplicació pràctica i les administracions, en aquest cas, i en el cas que represento, que és la Diputació de Barcelona, és un espai adequat per posar en pràctica aquesta teoria. A continuació us voldria mostrar uns exemples de l'aplicació i la incorporació de la comunicació clara en els projectes comunicatius, fent un viatge molt ràpid que probablement ens en deixaríem, però és perquè veiéssiu la idea. Per nosaltres la comunicació clara irromp en 360 graus en tots els nostres productes. És allò que parlava abans de la pràctica aplicada, no? Treballem en molts formats, amb llibres, amb exposicions, en campanyes, amb imatges per esdeveniments, amb webs. I aquí hem fet una petita tria d'exemples perquè veieu el que s'intenta millorar. Utilitzem molt fons blancs, i evitem sempre els textos en negatius, és a dir, per tant, textos en positiu sempre que es pugui, cossos de lletra llegibles. A mà esquerra tenim l'exemple de la campanya de Sant Jordi de l'any d'aquest any, vaja, d'aquí un parell de mesos, i que aprofitem per convidar-vos a la jornada de portes obertes, que serà el dia 23 d'abril, i veieu doncs, que hem fet un disseny, aquest és el disseny estàndard, doncs, molt senzill, molt clar, però que no tingui cap complexitat. La segona fila, diguéssim, són exemples de senyalització. Per nosaltres la senyalització té un impacte molt important al territori i sí que és un terreny on cada vegada més hem d'aplicar aquest criteri de comunicació clara. Parlem de la senyalització tant interna com externa. Interna, pensem que a la Diputació hi ha un gran nombre de recintes, hi ha un gran nombre d'edificis i per això s'han treballat formats que puguin llegir-se bé, plantilles gràfiques molt simplificades. Amb això fan un gran treball els dissenyadors gràfics d'aquesta corporació i amb uns dissenys homogenis. Per exemple, a sota hi ha el cas dels parcs naturals, que a la Diputació n'hi ha 12, i hem hagut de fer tot un nou manual d'identitat corporativa dels parcs per garantir l'accés amb claredat a la informació, com a objectiu principal. Les persones usuàries penseu que poden arribar a veure 60 senyals en cada parc, entre recorreguts i indicacions o el que sigui. A tercera fila, per exemple, tenim un exemple molt genèric, que són els elements de presència institucional. Parlem de rollers o indianes, no?, que també intentem simplificar la imatge i el contingut a transmetre. Treballem bàsicament amb la imatge i el joc que ens dona la icona del propi logotip. I finalment us mostrem una primícia, que és la nova imatge de l'Institut del Teatre, que és un exemple de banderola doble, en aquest cas. És un centre acadèmic, per qui no el coneixeu, on conflueixen moltes disciplines artístiques i que necessitava una renovació per potenciar tot el seu contingut. Hem passat a una imatge amb molta força, molt clara, on la unió de la imatge i la tipografia traslladen la consolidació d'aquesta institució i la seva modernitat. Així fomentem aquesta comunicació clara, objecte de la jornada d'avui, formant, òbviament, i de manera inseparable, de l'accessibilitat i la usabilitat. No voldria deixar d'esmentar tota l'àrea de sostenibilitat social, que aquí també tenim alguns representants, amb els quals treballem colze a colze tot el tema de lectura fàcil en tots els materials com són la teleassistència o altres materials que arriben directament a una població que és especialment sensible i que hem de tenir molt en compte en tot aquest treball que esmentem avui. Bé, insistir també amb el tema de la manualització per nosaltres, és dir, ordenar
molts manuals, moltes plantilles, moltes recomanacions que fem també a la web de comunicació interna, perquè penseu que som entre 3.000 i 4.000 treballadors i formem el personal corporatiu. Voldria destacar també el treball conjunt que fem amb els interlocutors de les àrees, que són els nostres ambaixadors, no? Amb la comunicació, i la xarxa d'interlocutors web, perquè hem aconseguit crear una xarxa de gairebé 150 persones amb les que treballem periòdicament i anem repassant i comentant criteris per millorar tots els continguts i el que seria el resultat de les nostres web. Finalment, també la web d'imatge corporativa, que ha estat un treball lent, però que al final hem aconseguit tenir una web on estiguin recollits tots els manuals de la corporació i crec que som de les poques institucions que els tenim, tots aquests manuals recollits. Bé, i per acabar i no robar més temps a la meva companya, doncs només us volia fer un viatge molt ràpid per aquestes webs que són les webs principals de la casa i de les quals n'estem molt orgullosos, perquè hem treballat durant molt de temps unes plantilles que ens han permès millorar i augmentar el nombre de visites, gairebé un 24% l'any passat. A mà esquerra teniu la web de la Diputació de Barcelona, que rep una mitjana de 2 milions de visites anuals. Seguint amb tots els criteris que us he explicat abans, hem intentat racionalitzar la informació, estructurar-la, definir més els públics, el que és informació que va dirigida al públic extern, al públic més ciutadania o món local. Hem aconseguit fer-la més, que l'experiència d'usuari millori, amb més vídeos, amb més tipografies clares, titulars i continguts més contundents i més clars i més fàcils, no? I que sigui molt més fàcil navegar. La del centre és la nostra web interna, és la web que li diem Intradiva, en la qual tots els nostres treballadors i treballadores viatgen, no?, permanentment aquí dins amb les novetats i sobretot amb l'espai personal. I la dreta és el catàleg de serveis, que és una de les eines més visitades també de la corporació, ja que és on els ajuntaments presenten totes les seves peticions dels projectes corporatius. Voldria recalcar, per exemple, la sensibilitat que tenim aquests dies amb les pàgines més visitades, com són les webs de recursos humans. En aquest moment ja sabeu que hi ha una gran quantitat de persones que es volen presentar a les oposicions i llavors un dels objectius que tenim aquestes setmanes és tenir permanentment mantinguda i que sigui clara la informació quan les persones hi accedeixen i entenguin com s'han d'apuntar, com ho han de fer, quins tràmits han de fer. Per tant, per acabar, l'objectiu és aconseguir que el diàleg entre la ciutadania i l'administració, com ja s'ha dit, es converteixi en una interacció fàcil, directa i transparent, simple i eficaç, i que contingui la informació que és rellevant per l'usuari. Tenim un llarg recorregut, ja hem començat, però hi creiem, i jo també agraeixo a la Diputació que hi hagi apostat i segur que avançarem molt en comunicació clara en el futur. Gràcies. Poso la... Crido molt, però no tant. Bon dia a tothom, deia. En primer lloc, m'agradaria agrair a la Diputació de Barcelona i a la Càtedra de Comunicació Clara la seva invitació a participar en aquesta jornada sobre comunicació clara a l'administració pública. Haig de dir que... Ui, no passem? No. Està carregant. Està carregant. Ara. No, ara ens hem passat. Ok, disculpin. Poc després de constituir-se la Càtedra de Comunicació Clara, se'm va convidar a una reunió per explicar-me aquest projecte que havia iniciat la Diputació de Barcelona per comunicar-se de forma clara, degut precisament al volum tan elevat de comunicacions que l'organisme envia anualment a la ciutadania. Fins a aquell moment haig de dir que com a gerent no m'havia plantejat la necessitat de millorar aquesta comunicació dirigida als contribuents i a les contribuents. De fet, ni tan sols era conscient del contingut excessivament tècnic i complex d'aquests documents que estàvem enviant a la ciutadania.
En aquell moment vaig aterrar en aquest món i, sens dubte, vaig apostar fermament per implementar en l'organisme la millora de la comunicació envers la ciutadania. Per contextualitzar, dir que l'organisme de gestió tributària és un organisme autònom de la Diputació de Barcelona que té com a finalitat principal gestionar i recaptar els ingressos de dret públic que els ens públics deleguen en favor de la Diputació de Barcelona. A data d'avui, dels 311 municipis que estan integrats dintre de la província de Barcelona, cal dir que 308 han delegat en favor de la Diputació de Barcelona alguns dels seus ingressos de dret públic i, a més, 27 ens locals, com poden ser consells comarcals, mancomunitats o inclús l'àrea metropolitana. Gràcies a l'especialització de més de 975 empleats i empleades públics que disposa l'organisme, així com aquesta xarxa de 106 oficines i punts d'informació, la veritat és que estem en disposició de prestar un servei i una assistència a més de 4 milions de persones de l'àmbit territorial de la província de Barcelona. Un dels objectius prioritaris de l'organisme és prestar un bon servei d'atenció a la ciutadania. Atenció que realitza mitjançant 3 canals fonamentals, el que seria l'atenció presencial, l'atenció telefònica i, com no pot ser d'una altra manera, evidentment, l'atenció telemàtica. Respecte a l'atenció presencial, el que els deia, disposa l'organisme actualment d'una xarxa de 106 oficines i punts d'informació en tot l'àmbit territorial de la província de Barcelona. Respecte a el que seria l'atenció telefònica, dir que disposem d'un call center centralitzat que, a més, està integrat aproximadament per 30 persones, totes elles especialitzades en l'àmbit tributari. A més, és personal propi de l'organisme. I ho dic perquè l'especialització sempre és diferent. A part d'aquest call center, arran de la pandèmia ens vam veure amb l'obligació, perquè evidentment vam tenir que deixar de prestar aquesta atenció presencial, vam crear un nou servei que es diu Vull que em truqui. Aquest servei, que va tenir molt èxit amb la pandèmia, ha continuat tenint molt èxit i això és per quan les nostres línies estan col·lapsades en moments on tenim les voluntàries de tots els 308 municipis. Quan es col·lapsen, el contribuent pot demanar que se'l truqui un número de telèfon i en 24 hores se li està donant resposta a aquella consulta, a aquella sol·licitud o a aquell document que ens està demanant. Dependentment d'això, també arran de la pandèmia, vam distribuir telèfons mòbils per tota la província, per totes les nostres oficines, al personal que fa aquesta atenció presencial perquè també pogués fer aquesta assistència d'atenció telefònica. Actualment, ja tot el personal de l'organisme disposa d'un telèfon mòbil per fer en qualsevol moment aquesta atenció també telefònica. Val a dir que durant l'any 2024, perquè es facin una idea, es van atendre més de 550.000 trucades, que és una xifra prou considerable. I per últim, el tercer canal, potser encara més important, tots són importants, però l'atenció telemàtica, que des del meu punt de vista té com 3 canals integrats. El primer i fonamental, que és la seu electrònica de l'organisme, el que és la nostra oficina virtual. Haig de dir que aquesta oficina és la que més atén a més ciutadans i ciutadanes perquè està obert 365 dies, 24 hores al dia. Per tant, la tramitació que es fa des de l'oficina virtual és molt important. De fet, l'any 2024 es van fer més de 4 milions de tràmits, són moltíssims tràmits. D'altra banda, un altre canal dintre d'aquesta atenció telemàtica seria els correus electrònics. Rebem, l'any passat, per exemple, més de 84.000 correus electrònics, als quals també se'ls dona resposta en menys de 24 hores. I per últim, un nou servei que vam iniciar l'any passat, de moment limitat a l'àmbit de les funcions d'inspecció, però que durant aquest any 2025 extendrem a les funcions també de recaptació i també de gestió tributària, que és la videoconferència. La videoconferència està funcionant molt bé i no deixa de ser una atenció presencial mitjançant mitjans telemàtics, però també és una manera de presencialment donar un bon servei als ciutadans i a les ciutadanes. Dic que per la implementació d'aquest projecte, al igual que d'altres projectes, evidentment,
és imprescindible, almenys des del meu punt de vista, implicar i incorporar a tot el personal i fer que el personal de l'organisme tingui consciència de què suposa aquest projecte. I precisament en aquesta línia, el primer que vam fer va ser informar a tots els responsables de tots els departaments de l'organisme, sensibilitzant-los de la importància i la necessitat del dret d'entendre que tenen tots els contribuents i totes les contribuents. I jo crec que aquests van començar a ser els primers passos per començar a avançar amb aquest projecte i la implementació de la comunicació clara dins de l'organització. Al febrer del 2023 es va fer per part de la Càtedra de Comunicació Clara una primera enquesta dirigida al personal de l'organisme que fa aquestes funcions d'atenció als ciutadans i a les ciutadanes, tant atenció presencial com telefònica, on, amb la seva experiència, ens van aportar una sèrie de reflexions imprescindibles perquè més que ells no hi ha ningú que coneixi de primera mà quina és la problemàtica que tenim i quina és la realitat actual respecte a l'àmbit de la comunicació a les nostres oficines o, insisteixo, en el call center. Després, posteriorment, es va fer una altra enquesta, però en aquest cas als usuaris i usuàries del servei de l'organisme. Aquestes enquestes seran comentades posteriorment per la Mar, que és la que de veritat s'ho coneix. Aquí començàvem a ser conscients de la necessitat de transformar i de que havia d'haver un canvi en l'àmbit de la comunicació dins de l'organisme. Insisteixo, la Mar ja us comentarà aquests informes molt extensos i molt interessants que van sortir d'aquestes enquestes tant del personal com dels usuaris i les usuàries del servei. Ara bé, jo, des de la meva vessant de gerent de l'organisme, extrauria una conclusió que crec que és molt significativa. Dels 3 canals d'atenció al ciutadà, el canal d'atenció presencial va ser valorat tant pel personal de l'organisme com pels usuaris i usuàries del servei com molt útil amb un 89%. Crec que és un percentatge molt alt i jo em sento especialment satisfeta perquè, tot i que ja ho sabia, queda en evidència que el personal de l'organisme fa molt bona atenció presencial i telefònica i això per mi és imprescindible. Respecte a la comunicació escrita no va ser tan igual perquè si bé els usuaris i usuàries del servei van dir que amb la comunicació escrita entenien el que l'organisme els estava dient i eren força entenedors, el personal de l'organisme no opinava el mateix i jo comparteixo el que diu el personal de l'organisme. Cal millorar molt, tenir moltes cites o persones que ens truquen per telèfon demanant què els estem dient en aquella comunicació que han rebut. Per això suposa una càrrega de treball que podria no existir i podríem evitar si ens sabéssim explicar i està clar que no ho sabem fer i això ens ho està dient el personal que és expert i que atén els contribuents i per tant el que hem d'escoltar i ens ha de dir el què. I per últim, la comunicació telemàtica, disculpin. Respecte a la comunicació telemàtica, és la pitjor valorada per ambdues parts, tant pel personal de l'organisme com per els usuaris i les usuàries del servei. Haig de dir que aquí ens hi hem posat, tenim clar que la web de l'organisme no és funcional, no és intuïtiva, no és senzilla i a vegades per la realització d'un tràmit no ho posem del tot senzill al contribuent o a la contribuent. Per això hem començat una licitació per fer una nova seu electrònica, una nova web que sigui funcional, intuïtiva i que ajudi al contribuent, que d'això es tracta, a donar compliment a les seves obligacions tributàries. En el mes de maig de l'any 2023 es va realitzar un curs a nivell intern a l'organització amb experts i expertes de la Universitat de Barcelona en comunicació clara per explicar al personal de l'organització què era això de la comunicació clara, què era el dret d'entendre, etc. Un curs que la veritat va ser molt útil i també va ser un pas més per donar a conèixer la comunicació dins de l'organització. Però posteriorment va ser el novembre del 2023 quan es va organitzar per la Càtedra de Comunicació Clara una jornada sobre comunicació clara en l'àmbit de les administracions tributàries. Des del meu parer, sens dubte, va ser un gran èxit
I, a més, vam tenir la gran sort que tant els responsables de tots els departaments i unitats de l'organisme com molt personal d'atenció al públic de l'organització va poder participar en aquesta jornada de treball i també va ajudar això a fer un pas més en aquest camí tan llarg que tenim de millorar en el tema de la comunicació. I durant l'any 2024 hem estat molt actius en aquest àmbit, hem pres moltes mesures, ens en queden moltes, és evident, però seguim en aquesta línia, igual que hem iniciat el 2025 enfocant-nos en aquest projecte de seguir millorant amb la comunicació clara. Una de les mesures que vam prendre, per mi, potser fonamental, va ser incorporar a la plantilla de l'organisme una tècnica de comunicació clara. Dic que va ser fonamental perquè, de fet, jo plantejo com fins ara podíem haver sobreviscut l'organisme sense un tècnic de comunicació. I, a més, en el cas de l'organisme tenim la gran sort que darrere la Diputació i el Departament de Comunicació de Comunicació, que és el que ens està determinant les instruccions, ens està guiant, ens està donant tot el suport, la Susana, que és la tècnica de comunicació de l'organisme, no podria fer res sense tot l'equip que tenim de comunicació de la Diputació, sens dubte, perquè és el que ens marca directrius, el que ens diu cap a on hem d'anar i els que en saben d'aquest tema. També dir que dins d'aquests compromisos de qualitat que l'organisme està posant a la seva carta de servei, vam incorporar el fet de redactar les comunicacions i els escrits dirigits als contribuents i a les contribuents amb un llenguatge senzill i entenedor. També és important que ho diguem i que fem aquest compromís, perquè si ens comprometem està clar que ho hem de realitzar. D'altra banda, a la cultura de l'empresa ja s'ha integrat absolutament la comunicació clara, ja tots tenim clar, tots, i quan dic tots, perquè l'important no és que jo ho tingui clar, sinó que estigui impregnat a l'organització, està ja impregnat, tant és així que, si em permeten una expressió molt col·loquial, morirem d'èxit amb aquest tema dins de la casa, no?, de l'organització, perquè estem rebent trucades de totes les unitats, els departaments, les oficines, que cal modificar documents, que hem d'actualitzar els documents, que no s'entenen, i això ens està una mica desbordant. Per això és del tot necessari, i ho estem fent, estem treballant amb unes instruccions internes, no només per determinar els continguts d'aquests documents, sinó també, sens dubte, per establir circuits de modificació dels documents externs. Pensem que l'organisme de documents externs té més de 1.000 documents externs, que potser el que ens hem de replantejar que no és necessari tants, també és cert. I segona, interns, després tenim tots els externs, tenim tots els interns. I pensem que l'organisme és tan important que ens comuniquem i siguem entenedors i que el ciutadà sàpiga el que li estem intentant comunicar, perquè l'any 2024, per posar un exemple, de notificacions ordinàries vam enviar més de 4 milions. Més de 2 milions de notificacions administratives, que és aquestes que has de tenir constància de la recepció, i més d'1 milió de notificacions electròniques. Per tant, estem parlant d'una xifra de 7 milions, més de 7 milions de comunicacions que s'envien anualment a la ciutadania de la província de Barcelona, i és una quantitat força destacable. També dir, i vaig a posar un exemple, de com l'eficàcia i l'eficiència que suposa que els contribuents ens entenguin, la importància que els contribuents i les contribuents ens entenguin. I per què és important? Vaig a posar un exemple que per mi és molt significatiu, que és una carta, una comunicació que estem enviant al contribuent, nosaltres li diem clau concertada, perquè li comuniquem al contribuent un número de clau amb la qual pot accedir a la seu electrònica de l'organisme i descarregar-se la notificació telemàtica. Aquesta comunicació la fem amb correu ordinari, que és però molt més, un cost molt més inferior a el que és la notificació administrativa. Però quan dic molt més inferior, parlem d'una diferència potser de 4 euros. I tots aquells contribuents que hagin accedit a la seu electrònica es donen per notificats i ja no fa falta fer aquesta notificació administrativa que té un cost tan elevat. Evidentment, contra més contribuents accedeixin i, a més, els convidem a que ja s'anotin i s'apuntin a la notificació electrònica a partir d'ara, amb el que suposa això de disminució dels costos, millor.
Doncs bé, la carta de l'esquerra, i aquest comunicat que estàvem enviant al contribuent, jo me l'he llegit forces vegades i realment no saps què t'està dient l'administració. I la seva eficiència i eficàcia va de ser d'un 6%. Insisteixo, jo me l'he llegit diverses vegades i el contribuent, com no sabia el que li deien, doncs suposa que ho devia llançar. En canvi, la carta de la comunicació de la dreta, que ja es veu amb un primer cop d'ull, que és amable, que ja et convida a llegir-la, que ja inclús els colors ja és diferent, la lletra molt més àmplia, i et diu menys coses, però et diu el que t'ha de dir, que és qui som, què s'està dient en aquella carta i les passes per accedir a aquella notificació electrònica. I després també et diu que, si vol, a partir d'ara podrà fer una notificació digital, etc. Bé, a més amb un QR, vull dir que ja pots anar directe al lloc on has d'anar a fer aquesta tramitació. Haig de dir que hem passat gairebé un 40%, gairebé. Arribarem a més. Bé, no cal dir més, no? És a dir, el ciutadà i el contribuent i la ciutadana, quan t'entén i quan sap el que li vols dir, doncs ho fa, accedeix i a més agraeix que se li estigui donant aquesta oportunitat de no cal anar a una altra oficina. Però a més té un efecte encara més important. Això suposa un menys cost per l'administració, que evidentment aquí és diner públic, i a més una disminució de la càrrega de treball per les nostres oficines, pel que suposa que tots aquests contribuents no farà falta ni que truquin ni que vagin presencial. I ja per finalitzar, no me'n puc estar d'agrair a la Càtedra de Comunicació Clara l'oportunitat que se li va donar a l'organisme de ser pioners en l'execució d'aquest projecte dins de l'àmbit tan gran de la Diputació de Barcelona i, sens dubte, el Departament de Comunicació, que ja abans ens havien ajudat moltíssim i que ens segueixen ajudant moltíssim. Tot això no seria viable sense ells, són els que ens estan guiant, els que ens estan donant suport i, sens dubte, la Susana Burgos, que és la tècnica de comunicació, que jo insisteixo, no sé com abans podíem estar sense ella. I també agrair, perquè crec que és el valor més important de l'organisme, el personal de l'organisme, que sí que sense ells cap projecte es podria executar. Són ells els que fan viable l'execució d'aquest projecte i d'altres. Estan tots molt involucrats en aquest projecte i creuen, i com a organització tindrà èxits. Tinc la gran sort de dir que l'organisme està ple de grans professionals amb molta experiència i amb una vocació de servei públic com a pocs llocs crec que hi ha. Moltíssimes gràcies. Sí, moltes gràcies a totes dues. Ja us he dit que eren dones meravelloses i jo sempre que escolto parlar la Cristina penso que quina joia de jefa, no? Que tant de bo tothom tingués jefes tan empàtics i tan amables com ella.